Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El MITMA licita l'actuació sobre el punt negre de la Nacional 332 d'Oliva amb l'enllaç a la carretera de Pego. Un incendi en l'ermita de Sant Vicent afecta a este bé patrimonial de Gandia. El Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana ha licitat per 9,6 milions d'euros les obres del nou encreuament de la Nacional 332 d'Oliva amb la carretera de Pego. Es tracta d'unes actuacions que serviran de control d'accessos en la Nacional 332 entre els quilòmetres 206 i 209, en el terme municipal d'Oliva, al seu pas per la Marchal. Les obres està previst que en unes setmanes es publiquen en el Butlletí Oficial de l'Estat amb el seu corresponent anunci. L'objectiu d'este projecte és millorar de manera significativa la seguretat viària en els accessos a la Nacional 332 entre estos dos punts quilomètrics a l'entorn d'Oliva, així com la supressió de la intersecció existent amb la carretera CB-678 d'accés a la localitat de Pego i l'execució d'un nou enllaç tipus PCS. Així, s'eliminen nombrosos accessos directes existents des de propietats confrontants a la carretera mitjançant l'execució dels camins laterals de servei entre tots dos marxes de 2 km de longitud que conduiran el trànsit al nou enllaç. Recordem que la zona en la qual ara s'actuarà és un veritable punt negre de la xarxa viària, on s'han produït diversos accidents. De fet, en els seus voltants va ser l'any 2017 quan es produïa un atropellament mortal múltiple, molt recordat encara pel seu important impacte, on morien diversos ciclistes i, a més, es produïen diversos ferits greus en ser atropellats per una conductora que conduïa baix els efectes de l'alcohol. Ahir sobre les 4:40 de la vesprada es declarava un incendi en l'antiga ermita de Sant Vicent de Gandia. Es tracta d'un edifici que estava en desús i tapiat i es troba en el carrer Sant Enric, a pocs metres del tanatori Mondúber. Durant diverses hores, quatre dotacions de bombers de Gandia, Oliva i Alcira i Sargent de Gandia treballaven en la seva extinció i per evitar que el foc afectara a una nau industrial pròxima. Encara que aquesta antiga ermita estiguera tapiada, pel que sembla sí que podria haver sigut ocupada, almenys en les tasques d'extinció s'ha comprovat que hi havia un forat en la paret pel qual s'introduïa alguna persona. De fet, com confirmava la regidora de Seguretat, Lídia Morant, no ha sigut un incendi d'origen natural, encara que no queda clar si ha sigut un accident o intencionat. Durant tot el matí ha continuat tallat el trànsit els voltants d'aquesta ermita per acabar de donar per controlar l'incendi, investigar les causes del mateix i així mateix comprovar l'estat de l'edifici. Pel que sembla, presenta la mateixa deterioració que l'últim informe realitzat en 2019. És el crit d'un poble que porta més d'un mes sense aigua potable. Tal com els avançàvem ahir este matí, vora 50 veïns i veïnes de Palma de Gandia s'han pujat a un autobús en direcció València per seguir el plenari de la Diputació, en el qual s'ha tractat la problemàtica de la localitat amb l'aigua. El diputat provincial, Pau Andrés, ha presentat una moció per a la prestació d'assistència tècnica, jurídica i econòmica a l'Ajuntament de Palma perquè puguen proveir-se d'aigua. Una moció que ha sigut aprovada per unanimitat del plenari de la Diputació. Al final som un ajuntament xicotet que no podem assumir les despeses econòmiques que comporten les infraestructures hidràuliques que necessitem per aportar l'aigua del Pou de Vilallonga al nostre poble, a Palma de Gandia, perquè és l'única alternativa que tenim. Ja tenim el projecte, és a dir, en 6 mesos es podria executar, ara falta que les administracions que tinguin també que decidir sobre aquests aspectes decidisquen d'una manera urgent i ràpida. La Diputació de València s'ha compromès a prestar ajuda urgent perquè es construïsquen les infraestructures necessàries que permeten el subministrament d'aigua potable a Palma de Gandia des del Pou de Vilallonga,
un POU que pertany al sistema en alta de la Mancomunitat de Municipis de la Safor i al qual pretén adherir-se la localitat. Pel moment, l'entitat comarcal treballa perquè el plenari que autoritza aquesta adhesió es puga celebrar el més pront possible. Com a alcalde i com a vicepresident de la Mancomunitat crec que és important donar suport al veïnat de Palma i al seu govern que està reivindicant ajudes extraordinàries per tal de solucionar la problemàtica de l'aigua. Estem preparant la documentació per a poder convocar-lo i el més pront possible el convocarem. Seguim amb les entrevistes als guanyadors dels Premis Grup Radio Gandia que es lliuraran aquest divendres i ens centrem avui en la categoria d'educació que ha recaigut en el programa de la Nau Gran de la Universitat de València. La Universitat de València porta 40 anys present a la ciutat gràcies al Centre Internacional de Gandia que es va fundar en 1983. 40 anys de trajectòria organitzant la Universitat d'Estiu, tot un referent, i també posant en marxa projectes com la Nau Gran. Després de 15 anys, aquest programa formatiu dedicat a majors de 50 anys compta amb 600 alumnes. Carme Melo, directora del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, destaca el paper de sociabilització que juga aquest programa entre l'alumnat. Per a Melo, un dels moments més durs va ser la pandèmia perquè va posar en evidència la bretxa digital a la qual s'enfronten les generacions de major edat. Això sí, un obstacle que van arribar a superar. Perquè la pandèmia, de fet, recordem, una cosa que va evidenciar va ser precisament aquesta bretxa digital. Però malgrat això, dotarem el centre de càmeres i donarem a l'alumnat una xicoteta formació en continguts digitals i aconseguirem l'any següent, el curs 2020-2021, fer tot el programa de forma híbrida. No? I la veritat és que estem molt contentes i molt satisfetes perquè aconseguirem que Nau Gran no parara en cap moment. A continuació podran veure l'entrevista íntegra i recorden que si volen assistir a la gala dels Premis Grup Radio Gandia, que tindrà lloc aquest divendres en el Teatre Serrano, poden recollir la seva entrada fins a completar aforament en les oficines de Radio Gandia en el carrer Loreto número 34. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. 7 de 7 en el que portem de campionat per a un primer i units pel bàsquet Gandia que no para de vèncer i en este cas ho fa en terres alacantines per 37 punts de diferència front a un dèbil, Carolines. Els d'Alejandro Mesa i Manuel Herrera no aflueixen i consoliden d'esta forma el seu lideratge per sisena setmana consecutiva en el grup B de la Lliga EVA, empatats a victòries i derrotes, és a dir, 7-0, amb la Salut Archena de Múrcia, sobretot després de la victòria per 50-87 front al SCD Carolines. Poca història, doncs, per a l'Units pel bàsquet Gandia en el seu partit jugat en Alacant, en un encontre dominat de cap a peus per a l'equip de la comarca de la Safor, que ja en el primer i segon quart anaven 9 amunt després del 16-26 del primer període i el 14-13 del segon quart. En el tercer, a més, apretaven l'accelerador i feien un parcial de 6-22 per acabar en l'últim període amb un 14-26 i posar el 50-87 definitiu que els donava als d'Alejandro Mesa la victòria definitiva en casa dels alacantins. Ara arriba l'etapa més dura de la Lliga amb tres rivals de moltíssima entitat, començant des de cap de setmana per el club bàsquet Elche Il·licità, un dels rivals més complicats de la Lliga, i seguits d'estos arribaran Benidorm i Archena per a posar el punt més important del que portem de temporada amb els rivals que estan en la part alta de la taula classificatòria. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa,
per als nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.